Eye in the Sky, Alan Parsons Project. Alan Parsons, enginyer de so d'àlbums tan mítics com l'Abbey Road, dels Beatles, o The Dark Side of the Moon, de Pink Floyd. Va crear a finals dels anys 70 un grup d'estudi que va aconseguir diversos èxits en les llistes de vendes d'arreu del món. Eye in the Sky va ser un dels temes més representatius d'aquest projecte musical.